Soc la Miranda, vinc pel videoclip. Doncs el Pacte del Talent és, en primer lloc, una oportunitat que se'ns ha donat als estudiants de comunicació audiovisual i a persones que s'acaben de graduar. És una trobada entre el món més artístic i el món més tècnic dintre del món audiovisual que ens dona l'oportunitat de tenir una experiència professional, semiprofessional i que permet fer créixer junts un projecte amb d'altres artistes. O sigui, com un concepte. Barrejar l'antic i el modern. Som el Ferran, de Tecnocampus, i la Júlia i jo, que som de la Universitat de Barcelona, i amb l'Albert, que és de l'Institut del Teatre. Hem començat preguntant-li quina era la seva idea per no bombardejar-lo amb idees creatives abans que ell ens pogués explicar què volia fer. Ens acabem de conèixer i abans hem vist un petit vídeo, una petita mostra del que porta fet com a coreografia i ens ha donat moltes idees de com enfocar-ho, sobretot, però no tenim gaire cosa més, la veritat. O sigui, tenim una mica a ciegas. Soc Miranda Fernández i hem vingut aquí a gravar un dels temes del projecte 88M. Em sento bé, estic tranquil·la perquè la gent confio plenament en ells. Tant en la part musical, si he contactat amb aquestes persones és perquè confio al 120%. I la part audiovisual, gravació, tot això, també perquè sé que ho faran el millor possible. O sigui que tranquil·la. En aquest sentit estic tranquil·la, però vulguis o no, nerviosa també una mica. Como vas a ser el que más ruido va a hacer, ¿quieres que hagamos una prueba de sonido a ver mientras tú vas tocando si te oyes bien, si te oyes bien? Sí, claro. ¿Sí? Així també atraiem l'atenció aquí baix i la gent no es fixa tant. Hi ha alguna que hem volgut defugir de primeres del que seria un vídeo dansa a l'ús, perquè el que es veurà en aquest teaser no serà dansa, sí que serà moviment, però no ho consideraria com a dansa així de primeres, en la mirada que tenim genèrica. Crec que és arriscat en aquest sentit. També hi ha alguna de descontextualització dels personatges que apareixen, que estan dins la societat i a la vegada no van vestits com a tal o no estan d'acord amb el context, que penso que això pot generar algun tipus de nova connexió neuronal, per dir-ho d'alguna manera, entre les persones que ho puguin veure. Seqüència 5, 2, 1! Sobretot, les nostres intencions amb aquest vídeo, com que estem bastant contents amb el resultat, jo crec que és interessant poder-lo moure, presentar-lo a festivals, fer que transcendeixi més enllà de la Setmana del Talent. Hola, Ferran, com estàs? Bé, ja m'ha acabat la versió. Hem afegit els últims canvis que ens ha proposat l'Albert. Ara, si pots, començar a fer el color. Té classes. Vale, però t'hi pots posar a la nit? Jo l'ajudo. Sí? Ho podem tenir. Ok, doncs últim esforç, jo crec que arribem. I això, si necessites alguna cosa, ens dius. Vale? Merci. Adéu, Ferran, merci, adéu, adéu. Aquest canvi de llum és fantàstic. Però veus, per exemple, aquí en aquest plano jo intentaria canviar-ho. És un treball fantàstic. Té les petites detalls que ara es poden solucionar amb molta facilitat, però us felicito per la feina perquè realment és fantàstic el que heu fet. M'encanta.